Hi ha coses que, per molt que passen els anys, permaneixen indelebles, no canvien, malgrat l'existència d'una pandèmia. Quan era menut, tal dia com avui, el meu avi em deia sempre: «Acabe de veure un gos pel carrer de l'Ermita que té tantes orelles com dies li resten a l'any». La meva innocència em feia pensar que seria una cosa extraordinària, un gos ben farcit d'orelles, perquè a l'escola m'havien dit que els anys tenien 365 o que hi havia de 366 dies. Aquell gos ocupava el meu imaginari infantil com una cosa monstruosa, al mateix temps digna de veure. Doncs ja veiem com les coses no canvien amb el pas del temps, ens creiem allò que ens diuen, a més ho interpretem sempre des de la nostra curta però personal perspectiva, i el que ens està passant va més enllà del carrer de l'Ermita.